Amigues i amics del Casal Català de Brussel·les. Tal dia com avui de fa 50 anys, va morir el nostre gran escriptor i poeta, Josep Carner. I ho va fer a la ciutat on va viure de forma ininterrompuda des de 1945, Brussel·les. Però què hi feia l'escriptor a la capital belga? I quin impacte va tenir la seva figura i sobretot la seva mort en la vida del Casal Català de Brussel·les? Anem-ho a veure. El 1921, vorejant la quarantena, Josep Carner havia entrat a la carrera diplomàtica. En esclatar la Guerra Civil es trobava a la legació espanyola a Beirut. Carner va ser un dels pocs diplomàtics que es mantingueren fidels al govern de la República, que poc després el destinaria a la plaça de Brussel·les com a primer secretari de l'ambaixada. En aquesta ciutat va conèixer la qui seria la seva segona dona, la filòloga i romanista Émilie Noulet. Òbviament, Carner no pogué reincorporar-se a la carrera diplomàtica amb la victòria franquista i hagué de cercar altres mitjans de sosteniment. Durant la Segona Guerra Mundial, la família Carner s'exilià a Mèxic, fugint de l'Europa ocupada pels nazis. Un cop acabada la guerra, tornà a Bèlgica, país on va envellir reescrivint la seva obra i impartint classes de professor de literatura espanyola a la Universitat Lliure de Brussel·les i al Col·legi d'Europa de Bruges. Carner exercia un cert paper d'autoritat entre la comunitat catalana a la diàspora. Nomenat per Josep Irla conseller de la Generalitat a l'exili, va ser homenatjat pel Casal Català de Brussel·les poc després del seu retorn de Mèxic, l'octubre de 1945. Es pot dir que el casal tenia llavors com a socis un conseller de la Generalitat i un futur ministre de la República a l'exili, el coronel Frederic Escofet. Escofet havia sigut cap dels Mossos d'Esquadra i comissari d'ordre públic de la Generalitat sota Lluís Companys, lloc des del qual obtingué una intervenció decidida a esclafar el cop d'estat del 19 de juliol de 1936 a Barcelona. Tots dos, Carner i Escofet, eren figures d'un compromís inqüestionable a favor de la recuperació de les llibertats cíviques i polítiques de Catalunya. Més tard, Carner va ser escollit president d'honor del Casal, una entitat que s'esllenguia davant l'envelliment de la colònia catalana a Bèlgica, majoritàriament formada per exiliats, i la seva dispersió. A partir dels anys 60, però, cada vegada més catalans, sobretot joves amb ganes d'obrir-se a l'Europa lliure, estudiants, parelles casades amb belgues que estilojaven a Catalunya i també els primers treballadors prop de les institucions europees, engruixien aquest nombre. Fins que el casal no va ser oficialment recuperat, la casa del poeta Carner al municipi d'Ucla, al sud de la Gran Brussel·les, la botiga del coronel Escofet Costa Brava o el Cafè du Commerç, tots dos al centre de Brussel·les, eren els pols de trobada de la petita colònia catalana. El dia 4 de juny de 1970 va ser, doncs, una data trista per la comunitat catalana de Brussel·les. Pocs dies després de la mort se celebraren els funerals i l'enterrament al cementiri d'Ucla. Hi intervingueren el president Tarradellas i el coronel Escofet, que davant el taüt recobert amb la senyera va llegir en nom del govern republicà un emotiu discurs fúnebre. En aquell enterrament es trobaren uns quants catalans i d'aquí sorgí la idea de portar a la capital belga els Jocs Florals a l'exili, que tindrien un marcat caràcter d'homenatge a l'insigne poeta difunt. La gaia festa es va concloure el diumenge 24 d'octubre de 1971 amb un sopar de germanor a l'Hotel Atlanta, un sopar que es reuní prop de 150 comensals, molts més els que inicialment s'esperaven, i que serví per rellançar altra vegada el casal català, tot reunint els històrics supervivents com Joan Blanc, amb els nous immigrants, alguns també exiliats, com ara Josep Sans i Enric Adroer, o la monja Sor Fabiola, dedicada al voluntariat social entre la població emigrant espanyola, però molt activa també entre els catalans de Bèlgica. Podria dir perquè em fos senzill i et fos veritat que sovint em sé tan a prop teu si canto, que sovint et sé tan a prop meu si escoltes i penso que no he gosat mai ni dir-t'ho que em caldria agrair-te tant temps que fa que